Avui celebrem un aniversari. Ara veuran com es treballa el telèfon d'emergències 112, que complís 10 anys, una dècada de treball al servici dels valencians, amb 36 milions de telefonades ateses. 10 anys d'entrega, dedicació i professionalitat al servici dels valencians. El telèfon d'emergències 112 complís 10 anys i el president de la Generalitat, Francisco Camps, ha volgut homenatjar tots els que en una dècada han atès més de 36 milions de cridades. Protecció Civil, Policia Nacional, Guàrdia Civil o Emergències Sanitàries, un telèfon que coordina l'actuació de milers d'efectius amb un únic objectiu: salvar vides y protegir el nostre territori. A todos ustedes que hacen posible que el 112 sea una llamada de esperanza, de prevención, de coordinación, de solidaridad y de esfuerzo de un territorio que, si me permiten, a través del presidente de la Generalitat, sus ciudadanos les da las gracias. Estamos tranquilos y confiados porque están ustedes. Un acte que s'ha aprofitat també per a recordar tots els que han perdut la seva vida treballant pel benestar dels demés. Esta mañana es única y exclusivamente para que todo el pueblo valenciano les dé a todos ustedes muchas gracias. Gracias de verdad. Foto de família amb alguns dels protagonistes d'este aniversari i anècdota emotiva quan el president Camps s'ha assegut al costat un jove en cadira de rodes. Són els homes i les dones que millor representen la imatge de l'entrega i la constància. Viatgem en el temps 10 anys darrere. Un dia com avui, al juny del 99, entrava en servici el centre d'emergències, també conegut com el 112. Han passat 3.650 dies, quasi 90.000 hores de servici, i Alejandro i Josep Lluís són dos dels operadors amb més experiència del centre d'emergències. Estan així des del primer dia i entre els dos han atès vora 1 milió de telefonades. Recuerdo un poco los nervios, recuerdo la indecisión, recuerdo que entraba la primera llamada y nos daba un poco miedo, respeto, cogerla. Des d'aquell primer dia ha plogut molt, 36 milions de telefonades en fet els valencians al 112. Des d'ací es mobilitzen helicòpters, bombers, policia, sanitaris, el que faci falta segons si es tracta d'un incendi, un accident, una agressió o una inundació. I sempre a tota velocitat, una de les seues prioritats. Ahir mateix coincidien tres situacions d'emergència greus. A primera hora del matí, per una banda, a Carcaixent, un accident ferroviari. A Segòrbia, al mateix temps, un altre accident amb 4 víctimes mortals. I així a Massalfassar, un vehicle amb mercaderies perilloses patia un accident i obligava a tallar esta carretera. En este cas, el conductor quedava atrapat mentre el camió patia un perillós vessament de gasoil. En altres casos, la tensió del primer moment dona lloc a un desenllaç feliç. Me'n recordo ara d'una crida que varen rebre fa un temps d'uns pares que estaven desolats perquè havien perdut a una xiqueta d'uns 7 o 8 anys. Agarrarem la informació, la localització, les dades i passarem l'avís als organismes d'emergència. Al cap d'uns minuts varen rebre també una altra crida que ens informaven que una xiqueta se l'havien encontrat. Varen contrastar la informació dels dos incidents i es varen donar compte de que es tractava de la mateixa xiqueta. Nit i dia estan a l'altre costat del telèfon esperant una telefonada sempre urgent que reclama ajuda. En 10 anys de vida, el telèfon 112 ha trobat el seu lloc en totes les agendes i és el nostre aliat en cas d'emergència.